La Palanguera, de Joan Alcover i Maspons. La Palanguera misteriosa, com una aranya d'art subtil, buida sa filosa, de nostra vida treu el fil. Com una parca bé cavil·la, teixint la tela per demà. La Palanguera fila, fila, la Palanguera filarà. Girant la ullada cap enrere, guaita les ombres de l'avió, i de la nova primavera sap on s'amaga la llavor. Sap que la soca més s'enfila, com més endins pot arrelar. La Palanguera fila, fila, la Palanguera filarà. Quan la parella ve de noces, ja veu i conta sos minyons, veu com davallen a les fosses els qui ara viuen d'il·lusions, els qui a la plaça de la vila surten a riure i a cantar. La Palanguera fila, fila, la Palanguera filarà. Bellugant l'aspi el fil cabdella i de la pàtria la visió, fa batagó son cor de vella sota la sarja del gipó. Dins la profunda nit tranquil·la destria l'alba que vindrà. La Palanguera fila, fila, la Palanguera filarà. De tradicions i d'esperances tix la senyera pel jovent, com qui fa un vel de noviances amb cavalleres d'or i argent. De la infantesa que s'enfila, de la vellúria que se'n va, la Palanguera fila, fila, la Palanguera filarà. Heu escoltat La Palanguera, de Joan Alcover i Maspons.